Hola, bon dia. Tot bé? Avui m'agradaria parlar-vos del sèsam. Vosaltres recordeu quina era la clau perquè Ali Baba pogués obrir la seva cova on guardava tots els tresors? Sabeu quina era? Se'n recordeu? Obre't, sèsam. Quan érem petits ens feia molta gràcia perquè ens semblava que era una cosa original, no? Però un cop coneixem les propietats del sèsam, entenem que el més valuós del sèsam està dintre del granet. Aquí dintre tenim un munt de propietats que ens afavoreixen per la salut i per tot el nostre organisme. Per això Ali Baba guardava el tresor dintre del sèsam. És a dir, dintre del sèsam tenim moltes virtuts. Tenim vitamina B1, B2, B3, B5, B6, B9. També tenim la vitamina E i la vitamina K. Després tenim minerals també. Calci, magnesi, fòsfor, silici, ferro, o també tenim iodo. El sèsam és molt ric en fibra, antioxidants, proteïnes vegetals i en greixos saludables. Pel que fa als seus beneficis de salut, el sèsam afavoreix el funcionament de l'aparell digestiu i protegeix la flora bacteriana, enforteix el sistema nerviós, ajuda a reduir el dolor derivat de l'artritis, regula el nivell de colesterol a la sang, és beneficiós per a les persones que pateixen de problemes de cor o hipertensió i retarda l'envelliment cel·lular, millora la circulació i afavoreix el descans. Imagineu quantes coses. Imagina't si fa tot això per al nostre cos, el que pot fer per la nostra pell. Tenim un oli de sèsam per fer massatges que et deixen una pell espectacular. I a més, la cuiden. Et ve de gust provar-ho?